Abans, diuen, tot era més senzill. Els homes oferien seguretat, recursos i compromís. I a canvi obtenien accés a la intimitat d'una dona, com si això fos el més important. Ah, sí, els bons temps. Segons aquest relat, els homes proveïen i les dones eren agraïdes. Desmuntem aquest conte, perquè la gratitud no existeix quan l'alternativa és la fam. Això no és gratitud, és control coercitiu. L'acord que alguns homes romantitzen no tenia res a veure amb generositat masculina, tenia a veure amb propietat. Un sistema on els homes controlaven els diners, la propietat, els bancs, les lleis, el govern i fins i tot qui podia votar aquell govern. I a canvi de tot això, les dones obtenien una sola cosa, accés a la seva pròpia supervivència. I aquests homes ho diuen obertament, tan panxos. I resulta que aquest és el sistema que enyoren. Però un acord fet amb una pistola sobre la taula no és un acord lliure, és una amenaça, és captiveri. Aquí és on l'argument s'ensorra. Diuen que les dones han deixat de ser agraïdes. No, les dones no s'han tornat arrogants, les dones s'han tornat lliures. Lliures per posseir propietats, lliures per quedar-se el seu salari, lliures per obrir un compte bancari sense permís del marit o del pare, lliures per marxar d'un matrimoni abusiu sense perdre-ho tot. I ara que el sistema coercitiu en què van créixer ja no funciona, aquesta tipologia d'homes estan enfadats i, evidentment, saben exactament a qui culpar. No, clar, el problema no era el captiveri, el problema resulta que és el feminisme per haver alliberat a les dones. El que els enfurisma no és l'arrogància femenina, és que les dones controlin la seva pròpia vida, que ja no estiguin obligades a acceptar acords on el respecte és condicional i el control absolut. Això és el que terroritza aquest tipus d'homes, que només saben relacionar-se des de la dominació. Homes que entenen el matrimoni com un sistema on proveeixen per poder llogar el cos d'una altra persona. I en lloc d'ensenyar-se a si mateixos i altres homes que això és repugnant, deshumanitzador i profundament immoral, surten a internet i ho defensen amb orgull. Ens diuen sense vergonya que si poguessin triar, aquest és el món que imposarien a més de la meitat de la població. Un món on la supervivència femenina de la dona depèn de com agraïdes s'estiguin per oferir els seus cossos. I hem normalitzat aquesta bogeria fins al punt que aquests homes amenacen amb anar pel seu compte si les dones no aprenen el seu lloc, o no. En fi, això ja seria argument suficient per voler enderrocar tot el sistema, però hi ha més. Aquest discurs també fa que els homes treballin contra el seu propi interès, perquè aquests mateixos homes es queixen que aquestes relacions no tenen efecte ni apreciació real. Esclar, no pots tenir una relació que sigui alhora controladora i afectuosa. Si vols apreciació, deixa d'intentar ressuscitar un sistema basat en la coerció. Deixa de convertir la relació en una presó, amb una penalització econòmica tan alta que escapar-ne sigui gairebé impossible. La solució, la part que no volen sentir, és aquesta. L'obstacle real a la parella, a la intimitat, a l'amor, a la connexió profunda que falta a les seves vides, no és l'arrogància femenina, és la seva. És exigir obediència, control i submissió, però també respecte i afecte. És creure que oferir menjar i sostre et dona dret al treball i al cos d'una dona i esperar a sobre que ella ho celebri. No importa quan enyoreu el passat, les relacions amoroses no es construeixen sobre la propietat, es construeixen sobre el respecte, la companyia i l'amor. La diferència és que les dones, la majoria, ja han entès el missatge i han deixat enrere els matrimonis de supervivència. Per desgràcia, alguns homes encara estan intentant posar-se al dia.
L'alliberament de les dones no va matar el matrimoni. Va crear espai per a matrimonis que valguin la pena triar. Amb homes que volen parelles, no hostatges.